Això és Euscosetes. Avui parlarem del sistema vigesimal. Moltes sovint parlen del fet que en francès, a partir del 70, has de sumar i multiplicar. 70 és 70, 60 més 10, 80 és 80, 4 per 20, i 90 és 90, 4 per 20 més 10. Segurament ja heu vist este mapeta on diuen a partir del 80 com es suma, però el que no diuen és com es fa a Euskal Herria. Això de sumar-li en 10 sempre és en nombres imparells, 70-90. Però és que en Euskar passa en tots els imparells. Bat, bi, hiru, lau. El 10 és amar, el 20 és ogei, el 30 és imparell o senar, i per això 20 més 10, ogei tamar. El 40 és berrogei, este B és 2, 2 vegades 20. El 50, berrogei tamar. El 60, irurogei. El 70, irurogei tamar. El 80, laurogei, 4 per 20. El 90, laurogei tamar, 4 per 20 més 10. I finalment, eun. Este sistema vigesimal ja s'utilitzava abans de la romanització, fins i tot en Iber. No obstant això, alguns francòfons fan com en valencià. 70, 80 o 80, 90. 70, 80, 90. No em direu que no és paregut? Agur.